Us anem a parlar sobre el Mar Menor. Al Mar Menor, el dia 12 d'octubre del 2019, els animals marins aparegueren morts perquè per les fortes pluges l'aigua es va fer dolça. El plàncton i la pluja varen fer que no hi haguera oxigen a l'aigua. Els peixos, per tant, no podien respirar. Gràcies per escoltar-me. Adeu.